Una caminada pels turons amb les millors vistes de la ciutat. És la Barcelona Magic Line, una travessa solidària organitzada per l'obra social de Sant Joan de Déu. Montjuïc és el darrer port que han de recórrer els participants, que abans han passat pel turó de la Rovira, el de la Creueta del Coll, el del Carmel o el Tibidabo. Des del Parc de les Aigües hem fet, farem els 30 quilòmetres i bueno, en principi molt bé, els turons piquen una miqueta, però bueno, hi ha molt d'ambient, unes vistes magnífiques des de la part de Barcelona Alta, molt maques. Nosaltres som un grup de 5 persones que s'hem apuntat des de Vallvidriera i fem 20 quilòmetres. Ha estat una mica núvol i això s'agraeix perquè hem pogut anar amb un ritmillo guai. Després ha sortit una mica de sol ara pujant Montjuïc, però molt bé, molt bé. Pel públic més familiar s'ha habilitat un punt de sortida a la plaça Espanya, situat a 10 quilòmetres de la meta. L'objectiu de la travessa és recaptar fons pels programes d'atenció a les persones més vulnerables. En total s'han recollit més de 200.000 euros. La meva filla va tenir un càncer infantil i a causa d'això, doncs, anem vinguent. Ja vam començar l'any passat, i aquest any l'hem portat amb ella perquè afortunadament està bé. Som una escola, venim amb molta canalla petita, però amb ganes de marxa. Com que tenen més marxa els petits que els pares, el que fem pels pares, intentar fer només a l'hora dels 10 quilòmetres. A la feina vam demanar un permís per poder vendre les samarretes i els articles, com ara aquest, i llavors un altre dia vam vendre carmels, i bueno, la veritat és que la gent ha participat molt i estem molt contents. L'edició d'enguany ha reunit amb més de 10.000 participants que s'han agrupat en 753 equips.